En el poble d'Akan, depenent del dia que has nascut, et fiquen un nom o un altre. Això comença des del diumenge fins al dissabte. Si ets un noi, et diuen un nom, i si ets una noia, et diuen un altre nom. Per exemple, si has nascut el dimarts, i ets noia, et diuen Abanà, i si ets noi, et diuen Cobanà. O, per exemple, si has nascut el dimecres, et diuen Ecuia. Per exemple, en Kofi Annan, que va guanyar el Premi Nobel de la Pau, podem saber per el nom Kofi que ell va néixer un divendres. Tot això, aquests noms que comencen des de diumenge fins a dissabte, tenen un simbolisme darrere, que és que prediuen com ets de persona i quin és el teu futur.